L'any passat el Departament de Justícia va atendre gairebé 500 menors que havien agredit els seus pares. Quan són casos molt greus, els jutges decideixen tancar-los en centres d'internament, però quan no cal posar-los una mesura tan restrictiva i no tenen altres familiars amb qui anar, poden fer una convivència en un grup educatiu, que és viure en pisos tutelats. Justícia ja fa un any que té un pis a Barcelona i ara obre 6 places més a Girona. Fer ponts, la idea és establir vincles, altra vegada, etc, sempre que sigui possible. I si no és possible, treballar perquè aquest nano respecti que té una família, encara que no hi pugui tornar, perquè a vegades hi ha famílies molt expulsives que diuen jo no vull mai més en aquest noi o en aquesta noia, i el que es tracta és que aquesta persona doncs, pugui refer la seva vida. Han sigut víctima i agressor, però tornen a ser mare i fill i poden estar a tocar l'un de l'altre sense que hi hagi episodis de violència. Por ejemplo, que se le haces el plato de comida que a él le gusta, pero se te quema un poquito la cebolla y te estrella el plato en el suelo, le pega de paso, le pega una patada a su hermana y va para la cocina y te insulta y te amenaza. Tú ten en cuenta que yo dormía con un pestillo en mi habitación, ¿eh? Té 20 anys i als 15 va començar a drogar-se i a robar i a traficar per aconseguir diners per tornar a drogar-se. La mare el va denunciar en dues ocasions. L'última, el jutge li va aplicar una mesura de convivència en grup educatiu, viure en un pis amb educadors i l'ajuda d'un psicòleg. A veure, jo quan vaig vindre aquí ja, havia estat en un, altre centre de justícia que era tancat, o sigui que això per a mi era, entre cometes, un petit premi. Tenen restriccions de llibertat perquè no poden anar a veure els pares i se'ls imposa normes, però alhora tenen llibertat de moviments, no estan tancats. El que treballem és amb l'objectiu de que el noi o la noia pugui tornar a conviure a casa seva, en la mesura del possible, hi haurà casos que no podrà ser, i per tant és absolutament necessari treballar tant amb el noi o la noia com amb els pares. Treballem amb el seu compromís, es firma un compromís conductual, doncs s'arriba a uns acords i què passa si et saltes aquests acords i quines conseqüències té. Ell és un dels 12 joves que han passat pel pis que el Departament de Justícia té a Barcelona des de fa un any. Bueno, ara he aconseguit trobar un treball. I bueno, estic content perquè puc guanyar els diners honradament i a més, doncs, amb la meva nòvia també estic bé i... No se pone violento, podemos pactar los límites, entonces eso sobre todo te relaja, te tranquiliza, ya no estoy en alerta todo el rato.